El golf de Vilalba ja són molts els que l'anomenen golf clandestí. El 28 de maig del 2010, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va deixar sense llicència d'obres i sense llicència ambiental al golf. Tot això gràcies al contenciós que denunciava les il·legalitats que es van dur a terme en la tramitació del projecte el 2004 que va fer la plataforma per Vilalba. Actualment, i malgrat aquesta sentència, el golf segueix actiu, però com és lògic, la seva activitat ara és il·legal. De totes maneres, l'Ajuntament de la Roca, que segons el contenciós és l'administració que ha actuat il·legalment i que, per tant, ha d'executar la sentència que la justícia imposa, segueix permetent l'activitat del golf. Davant d'aquest fet, el tribunal ha recordat el seu deure personalment a l'alcalde de la Roca, ja que per llei són els únics autoritzats a cessar el projecte. Des de la plataforma per Vilalba encara es lluita per posar fi al golf i aquest divendres 6 de maig organitzen un concert a la Sala Sarau amb Miquel del Roig, mentre esperen que l'Ajuntament de la Roca posi punt i final al projecte.